La Fórmula Student és una competició entre estudiants d'universitats de tot el món on els membres de cada equip dissenyen, construeixen i desenvolupen un vehicle monoplaça per competir amb les altres universitats. La UVic UCC també té el seu propi equip, Utron Racing, i hem vingut al seu taller a Granollers per a que ens expliquin com és el procés de construcció d'un vehicle d'aquestes característiques, com és la competició i com els ha afectat la pandèmia. Doncs Martí, on ens trobem? Home, ens trobem en el taller d'automoció, el nostre taller, el d'Utron. És on ens reunim i on treballem sempre. Has parlat d'Utron. Martí, què és Utron? Utron és l'equip de Fórmula Student de la Universitat de Vic. Ens vam constituir com a equip l'any 2019, al gener, i des de llavors estem treballant per desenvolupar un cotxe elèctric per competir a les competicions Fórmula Student. Ara t'agafaré el fil d'això de la Fórmula Student, però quina és la teva funció dins de l'equip? La meva funció és de ser el team manager, que bàsicament m'encarrego de coordinar la feina dels meus companys i procurar que tothom treballi, i també ser una mica la cara de l'equip de cara en fora, de cara a la universitat, de cara a les empreses que col·laboren amb nosaltres. Diguem-ne el jefe, no? Bueno, jo intento que els meus companys siguin proactius, i que ells proposin les tasques a fer i amb el que se sentin més còmodes a fer, però sí que soc una mica la cara visible i la persona a consultar si hi ha qualsevol problema. Llavors, què és la Fórmula Student? Perquè l'has comentat ara ja a l'entrevista un parell de vegades, què és la Fórmula Student? La Fórmula Student és una competició internacional universitària. L'objectiu d'aquesta competició és que els equips hagin de dissenyar i produir un cotxe des de zero. Dissenyar el xassis, dissenyar el sistema de potència i bàsicament produir-lo i anar a competir amb aquest cotxe no tant en fer carreres, sinó en fer proves d'enginyeria, avaluar el disseny del cotxe i les seves virtuts i els seus defectes. Per tant, aquí se centra més en com està fet el vehicle, no pas en lo bons que són els pilots conduint el cotxe. Aleshores, has dit que és una competició internacional d'universitats de tot el món, però suposo que no totes les universitats s'hi podran presentar o hi haurà uns mínims, uns requeriments mínims per participar? El requeriment és que els equips han de ser d'estudiants universitaris. En realitat, qualsevol universitat pot constituir un equip de Fórmula Student, però s'ha de tenir els recursos, perquè és una competició que exigeix molt. Exigeix molt temps, molta dedicació, molta gent coordinada i, sobretot, molts diners. Molts diners que suposo que ho traureu de patrocinadors, que ara parlarem amb en Rubén, que és dels encarregats, no? Exacte. Però per participar, per començar una competició, s'han de passar unes proves prèvies. Què s'ha de fer per accedir a la competició? Uns mesos abans, de fet, ara ens trobem en el període, que en circumstàncies normals es faria, és que hem de passar un examen sobre la normativa i sobre conceptes bàsics de l'enginyeria. I un cop has passat aquest examen, ja estàs inscrit a la competició i després et van demanant un seguit de documentació referent al cotxe i també models 3D d'ell. I quan s'arriba a la competició, abans de competir, s'ha d'homologar el vehicle. Hi ha un seguit de proves que s'encarreguen de, bàsicament, avaluar que el cotxe compleixi normativa i que sigui segur, sobretot. Llavors, s'accepten les normatives, es passa tota aquesta fase prèvia, diguem-ne. Arriba el moment de la competició, com s'escull qui guanya, com es puntua la competició, com funciona la competició en general? La competició es divideix en dos tipus de proves. Hi ha les proves estàtiques i les proves dinàmiques. A les proves estàtiques n'hi ha tres, que són la Design Event, la Cost Event i la Business Plan. La Design Event té l'objectiu d'avaluar el disseny del cotxe en conceptes d'enginyeria. I la Cost Event va una mica relacionada, que s'encarrega de mirar si els costos per produir aquest cotxe han estat optimitzats i ben aprofitats. I, per últim, la Business Plan es tracta
d'idear un model de negoci fictici en base amb el vehicle i en base amb l'equip. I després hi ha les proves dinàmiques, que aquí n'hi ha 5. Hi ha la skidpad, que es tracta d'un circuit molt reduït per avaluar la dinàmica del cotxe, ja sigui en preparació de xassis i suspensions, l'aerodinàmica. Després hi ha la prova de l'acceleració, que és avaluar quin és el vehicle que accelera més ràpid de 0 a 100 km/h. Després hi ha l'autocross, que es tracta de fer una volta per un circuit el més ràpid possible. Després hi ha l'endurance, que és la prova de resistència, que és en aquest mateix circuit fer tandes bastant perllongades i que el cotxe aguanti bé. I després hi ha l'efficiency, que es fa durant l'endurance, que es tracta de mirar que el consum, tant si són vehicles de combustió com si són elèctrics, com és el nostre cas, el consum que s'ha tingut durant aquesta prova. Has comentat ara mateix que el vostre cotxe és elèctric. Sí. És millor fer un cotxe elèctric que un gasolina o combustió o hi ha alguna preferència? Dintre el món de la Fórmula Student, i tal com està feta la normativa, doncs els vehicles de combustió no són millors que els elèctrics. Diguem-ne que quan estem parlant d'equips d'alta, equips amb bastanta trajectòria i bastant palmarès, doncs els vehicles són bastant equiparables en prestacions. Nosaltres hem triat fer-lo elèctric, no per temes de prestacions, sinó per temes perquè ens serveix a nosaltres, sobretot, per aprendre el que està per venir, l'electrificació de la nostra mobilitat durant el dia a dia. És el nostre objectiu en aquest projecte, aprendre al màxim per sortir al món laboral ben preparats. Llavors, per gent, per exemple, com jo, que ve d'un món molt diferent al vostre, de l'automoció i tal, com li explicaries a algú com jo, que no en té ni idea, com es comença a construir un cotxe d'aquestes característiques? Doncs amb això és amb el que et baralles més quan comences l'equip, perquè nosaltres quan vam començar també ens fèiem aquesta mateixa pregunta. No sabíem per on es començava a fer un cotxe. Al final som estudiants i no tenim cap mena d'experiència. Doncs el que es comença primer, encara que sembli mentida, és de fora cap endins. Es comença pensant quin objectiu tenim a nivell d'equip i quin pressupost tenim. I a partir d'aquí es defineix quin tipus de motor volem portar, quin tipus de xassís hem de fer per ajustar-nos al màxim a nivell de costos amb el nostre pressupost, quin tipus de suspensions portem, i es comença també a anar definint components que nosaltres no produirem, sinó que haurem de comprar. Per tant, definim el que ve a ser tot el sistema de suspensions, les llantes i això, de fora cap endins. Gairebé l'últim que ve és el xassís. Sembla mentida, però és així, perquè al final és on va muntat tot, i fins que tot no està definit, ni dissenyat, ni fabricat, no saps ben bé a l'espai que necessitaràs. Utron també, com has comentat, l'equip té pocs anys de vida, vau començar el 2019. Com va ser aquest primer any de vida d'Utron? Vau arribar a competir o es va frenar la Covid? Com va ser aquest primer any? Nosaltres, com t'he dit, vam començar el gener del 2019 i ens vam plantejar des del principi no anar. Podien haver anat a competir el mateix any, a l'agost del 2019, que és quan es fa la Fórmula Student Spain, però vam dir que òbviament era massa d'hora, no teníem encara res dissenyat, o sigui que vam decidir esperar i deixar que passés la competició. Alguns vam anar de voluntaris per agafar experiència a dins de la competició. I sí que vam dir que aniríem a competir l'any 2020. Després va arribar la pandèmia i la competició a l'abril es va prendre la decisió de suspendre-la, com és normal. La veritat és que ens ho esperàvem bastant, ja que s'havien suspès ja els Jocs Olímpics i altres competicions esportives,
o sigui que era bastant esperable, però sí que a nosaltres ens va afectar perquè era un any important per nosaltres, no teníem els mateixos objectius que tenim ara, no ens plantejàvem anar amb un cotxe 100% acabat, volíem anar-nos a presentar a les proves estàtiques, no a les dinàmiques, i era un any d'aprenentatge. Després no ha pogut ser, per tant, ara aquest any, el 2021, en principi la competició es produirà, ja s'han anunciat dates, estem pendents encara de quan es fa el quiz de registre i anem amb l'objectiu de presentar-nos ja amb un cotxe 100% finalitzat i funcional. Has comentat també, Martí, que alguns veu anar com d'observadors, agafar una mica experiència a la competició que es fa aquí a Espanya. Suposo que de la competició que es fa aquí a Espanya surten uns guanyadors o surt com un podi d'aquests van a competir a fora o com funciona això? No, perquè a la Fórmula Student Spain venen molts equips internacionals. O sigui, venen equips sobretot alemanys, italians, fins i tot venen equips americans i xinesos. És un campionat que al final sí que hi ha una classificació global de totes les competicions, però són bastant independents entre elles. Per tant, el guanyador d'Espanya pot ser un equip alemany, que són els que guanyen normalment, però després no li serveix ni fins i tot la homologació del cotxe, tampoc li serveix per anar a competir a un altre, per anar a un altre país amb el cotxe homologat. S'ha d'homologar de nou el vehicle, encara que sigui la mateixa normativa. Llavors, per acabar ja, Martí, amb l'entrevista, m'agradaria que em diguessis un parell de coses, o una de les que se't vinguin al cap, un parell de coses positives de l'equip d'Utron i alguns dels punts dèbils que trobeu que teniu i que heu de seguir millorant. Com a punts forts diria que som un equip bastant compromès amb el que fem. Som un grup molt ben avingut i hem aconseguit treballar a un bon nivell i sobretot que estem complint els objectius. I també la visió d'Utron de fer un vehicle elèctric i el potencial ens atorga un potencial a l'equip enorme. L'entorn que estem aquí a Granollers, envoltats d'empreses del sector i interessades, doncs diria que un dels nostres punts forts és que tenim molt clar el nostre projecte i tenim molt clar cap a on anem. I després, com a punts dèbils, és la novetat, que som un equip nou i sobretot et ve limitat molt el coneixement previ que pots tenir, perquè quan un equip, al final és un equip d'estudiants i quan acabes la carrera te'n vas de l'equip, però el coneixement es queda allà. Després nosaltres vam començar des de zero sense que ningú ens ensenyés com fer les coses i encara tenim una mica aquesta dificultat de la poca experiència que té l'equip. Aquest diria que és el nostre punt dèbil més gran. Doncs Martí, ara parlarem amb en Rubén, que és qui està més en segon pla, buscant patrocinadors, portant les xarxes socials i a veure què ens explica també d'aquesta part de l'equip. Moltes gràcies, Martí. Moltes gràcies. Doncs Rubén, acabem de parlar amb en Martí, que encara que no ho hagi volgut dir així, és el jefe, no? Sí. Quina és la teva funció dintre de l'equip? Doncs la meva funció bàsicament és encarregar-me una mica de la imatge de l'equip, o millor dit, la meva funció és encarregar-me de donar bona impressió a les empreses, als aficionats de la competició, per tal de tindre des d'un principi, aparentar professionalitat. Llavors, així, el que podem aconseguir és des d'un principi, sense haver pogut competir, sense haver trepitjat pista, tindre un mínim suport tant a nivell econòmic com a partir de components, rebaixes, i així podem fer la nostra monoplaça i presentar-nos a la competició amb un bon nivell de base. Però tu no només fas aquesta part del treball, també col·labores amb la construcció del vehicle, no? Sí, som un equip multidisciplinari i ens coordinem bastant bé, com
com has pogut veure, ens reunim els diumenges. La forma en què ens organitzem ens deixa veure una mica la feina que fa cadascú, estem molt enterats, i més que res, també el que m'encarrego és dels contactes amb les empreses. Em coordino amb els meus companys, si necessiten algun component, necessiten fabricar alguna peça per al nostre monoplaça, l'Horizon 20, doncs me n'encarrego de enviar el correu, establir un primer contacte i a partir d'allí, si l'empresa està oberta a col·laborar, a donar algun component a canvi d'un patrocini, doncs a partir del valor del component o dels components, oferim la possibilitat d'aparèixer al monoplaça, l'equipació, i pot ser com podríem dir, molt atractiu per a una empresa donar-se a conèixer una competició d'àmbit internacional com és aquesta, la Fórmula Student. Ara parlarem sobre el tema aquest dels patrocinadors, però què fas tu per portar les xarxes d'Eutron? Què és el que fas tu? Arribes aquí un diumenge al matí o qualsevol dia de la setmana i què fas tu? Seria més bé qualsevol dia de la setmana. És estar constantment connectat, estar sempre, primer que tot, als correus. Si estem atents als correus, doncs a partir d'allí tenim un nou patrocinador, doncs hem de començar a pensar la idea de com seguir una plantilla, sobretot, a l'hora de fer publicacions, anunciar-ho. També hem de pensar l'ordre, no pot ser, per exemple, tindre un nou patrocinador i publicar-ho tot un mateix dia. Sempre la idea principal és tindre un planning i intentar publicar, per exemple, un dia a LinkedIn, que és on estem bastant més actius, posteriorment a Instagram, també pot ser el mateix dia o un altre dia publicar a Twitter, però que al publicar en diferents xarxes socials en diferents dies, que sembli que estem molt més actius. I a partir d'allí, que els seguidors, les empreses que ja són col·laboradores i patrocinadors puguin anar veient l'abans de l'equip. Quin tipus de patrocinadors pot buscar un equip com Eutron? De l'estil més que us aportin material o més parlem de diners? Podríem dir una mica de tot. La veritat, ens ha patrocinat fins i tot una farmacèutica, ens ha aportat sobretot quantitat important econòmica, que ens ajuda molt a l'hora de fabricar o comprar peces, però també estem buscant empreses locals, no molt grans, que també puguin aportar, per exemple, fabricació d'algun component estricte que no hi hagi cap al mercat, que necessiti unes especificacions, unes característiques en concret. Llavors, així, contactar amb empreses que ens puguin aportar qualsevol cosa, fins i tot algun descompte, amb això ja ens ajuden moltíssim en poder destinar els diners que ens fan de descompte a comprar uns altres components que necessitem més endavant o tindre-us per si de cas ens surt algun imprevist, necessitem fer alguna compra urgent o almenys tindre uns fondos per qualsevol cosa, tindre sempre. Perquè suposo que la recerca de patrocinadors és una de les coses més importants en un equip com aquest, perquè no sé si tu ara m'ho sabries dir, però quan pot valdre més o menys la construcció d'un vehicle com el que esteu fent vosaltres? No podria dir-te un valor exacte, perquè és que cada monoplaça és diferent, d'un equip a un altre. El nostre potser, al ser el primer any, és un monoplaça més bàsic, el preu podríem dir que... no sabria dir-te un preu exacte, però és bastants diners. Amb el que val un vehicle com aquest, un Fórmula, podríem comprar-nos un vehicle de carrer nou i bo. Llavors, hi ha equips que van molt més avançats que nosaltres, està clar, porten anys a la competició, tenen més de 2 o 3 monoplaces, treballen amb fibra de carbono, doncs això ja és tecnologia molt cara, però molt avançada. Llavors, el preu en concret és difícil especificar-ho. Llavors, deixem de banda ja el tema vehicles, el tema patrocinadors, parlem una mica més de l'equip en general d'Eutron. Com és la convivència de l'equip? Doncs la convivència de l'equip, la veritat és que al ser un grup bastant reduït de persones, doncs la convivència és molt propera, molt agradable. Hem generat un ambient de treball molt participatiu, el qual dona igual de quina carrera, quina especialitat siguis, sempre aprens, sempre pots aportar ni que sigui alguna idea per a poder avançar en el desenvolupament de qualsevol component, qualsevol fer alguna publicació, sempre es pot aportar. Llavors és un ambient molt agradable, comparat amb altres equips és veritat que som molta menys gent, però és, com he dit, molt agradable i s'aprèn moltíssim. Un estudiant de primer any de carrera, per exemple, podria entrar aquí a Eutron? I tant. Com ha dit en Martí, som tots estudiants, hem d'aprendre tots, fins i tot gent que està acabant la carrera.
pot seguir aprenent. Llavors, qualsevol estudiant, fins i tot d'altres disciplines, que no sigui exactament enginyeries, sempre poden entrar a l'equip, poden aportar tant de part de màrqueting per al business plan, que també ha comentat en Martí, pot aportar idees de pla de negoci, coneixements d'economia, direcció d'empreses, doncs, fins i tot edició de web, de xarxes socials. Qualsevol persona podria formar part de l'equip sense tindre en compte l'any en què estigués de la seva carrera. Bé, Rubén, també, com has comentat, a l'equip sou poqueta gent, no? Sí. Però suposo que no tots sereu d'aquí de Granollers, hi haurà gent de fora i potser, com us reuniu cada diumenge, no? Aquesta gent li pot fer una mica de mandra, potser. Com us ho feu, això? I ara més amb la Covid? Doncs mira, el tema principal del Covid és el que ens ha facilitat aprendre a utilitzar eines online per a treballar. Des del primer moment de la pandèmia, tant alumnes de la Universitat de Vic com fins i tot gent d'altres universitats que s'han incorporat a l'equip, fins i tot de l'empresa QEV, que fa un màster relacionat amb la Universitat de Vic, doncs llavors hem après a treballar de forma conjunta des de casa. Per exemple, si algú no pot vindre, en el meu cas jo soc de Móra d'Ebre, estic a 2 hores en cotxe, doncs si m'és impossible vindre, doncs mitjançant una aplicació que és Microsoft Teams, que és una plataforma que utilitzem per penjar documents, per treballar de forma coordinada, doncs hem après a coordinar-los, a treballar de forma conjunta i si algú no pot vindre, doncs almenys pot estar present a la reunió encara que sigui des de casa seva. Ja per últim, Rubén, última pregunta. Com veus aquest any, tant a Utron com la competició, com ho veus aquest any? Utron crec que podrem arribar forts a la competició, podem tindre un monoplaça molt decent, crec que podem donar la talla. Intentarem destacar des d'un principi, almenys que se'n recordin de nosaltres. I la competició, degut a la pandèmia que estem vivint, doncs potser no serà igual que altres anys, però bueno, mentre que puguem anar al circuit, viure l'experiència, esperem que a partir d'allí puguem continuar molts més anys. I esperem que així sigui, Rubén, i moltes gràcies tant a tu com a tot l'equip per deixar-me venir a parlar amb vosaltres i esperem que aquest any i els següents vagi tot perfecte. Moltes gràcies. Com hem pogut veure, Utron Racing és un equip amb menys de 2 anys de vida, però que cada cop estan agafant més experiència i coneixements per tal de fer un bon paper a la pròxima Fórmula Student. L'equip d'Utron anima a tothom aquell que en vulgui formar part a fer-ho, ja siguin estudiants de l'àmbit de l'enginyeria o de qualsevol altre àmbit que pugui servir d'ajuda a l'equip. Són un equip jove, amb ganes i que segur que acabaran aconseguint tot allò que es proposin.